El plantejament pel futur és seguir la línia de treball que veníem fent, anar creixent, intentar créixer tant a nivell afiliatiu com a nivell de delegats, tot i que tenim ja un sostre bastant important i tenint en compte que no podem tirar parets aquí a l'Hospitalet, són 12 quilòmetres i escaig quadrats i 250.000 habitants, per tant és difícil créixer més. Tot i així, a nivell intern el que volem fer a partir d'ara és sobretot arribar al bell mig de les empreses, baixar realment a el que és el ciutadà de peu, el treballador, treballadora de peu, tornar a recuperar doncs, tot el que és l'ideari, el que significa, el que importa el sindicat dintre de les empreses i dintre de les seccions sindicals. Tornar a créixer des de baix, tornar a agafar compromisos, tornar a agafar il·lusió i tornar a agafar empenta. És l'única manera on podem d'alguna manera anar sumant per al final tornar a tenir un sindicat fort, potent i seguir endavant a nivell territorial i a nivell de tota la UGT. Estem intentant d'alguna manera obrir-nos pas dintre de la representació en aquestes empreses. Sobretot en el tema d'hostaleria, que aquests sí que són nous, molts hotels o llocs de serveis, on aquí sí que estem intentant fer una mica esforç de conèixer, una mica d'anar d'alguna manera pues col·laborant amb ells, intentant en cursos de formació i tal, poder d'alguna manera tenir garanties de que en aquella empresa tenim representativitat i alhora poder fer la defensa millor d'aquests treballadors i treballadores en el futur i donar-los la millor cobertura possible. Els últims anys hem anat treballant una aliança amb multitud d'organitzacions, des de les confederacions d'associacions de veïns, passant per les associacions d'estudiants, les associacions de pares i alumnes, etcètera, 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 justament per poder fer un conglomerat que ens permeti donar-li a la nostra reivindicació una dimensió clarament política. Perquè la reivindicació d'avui del sindicat, s'ha de dir clarament, és una dimensió clarament política. Nosaltres no ens en sortim només solventant un problema amb una empresa. No ens en sortim només negociant un bon conveni amb un àmbit sectorial. Nosaltres com a sindicat en aquest moment necessitem canviar les polítiques que s'estan fent a casa nostra, a Catalunya, a Espanya i a Europa. I aquest és l'objectiu que hem de tenir com a organització sindical. No només veure des de la perspectiva de l'empresa, que no ens en sortirem, sinó veure des d'una perspectiva més global, des d'una perspectiva més ampla. I per això jo avui tornaré a dir a l'Hospitalet una cosa que em sentireu dir 250.000 vegades fins al proper Congrés de la UGT de Catalunya. No pararem fins al dia que no siguem capaços de derogar la reforma laboral sencera.